donar la benvinguda, en primer lloc, a l'alcaldessa Parlon, que exerceix com a tal, i això m'agrada molt, a l'Eduard Berraondo, que serà la conductora del programa, de la conferència, en Laureà Panega, que és professor de l'assignatura, en Xavier Roca, d'alcalde CEU, per portar endavant aquesta iniciativa, que fins ara ha funcionat estupendament, i esperem que continuï funcionant fantàsticament i que tinguem, no, doncs una molt bona conferència avui. Sense més, doncs passo la paraula a l'Eduard. Gràcies, Pilar. Bé, la veritat és que si això fos aquest programa nou de TV3 que repassa la ficció, podríem dir que el capítol pròxim és on és la classe desapareguda. Però m'imagino que els supervivents, per tant, agraïu-vos molt que esteu aquí, també mereixen que avui continuem amb la nostra tasca habitual, que és la d'intentar conversar, xerrar amb un alcalde o alcaldessa, i en aquest cas avui ens acompanya l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, la Núria Parlon, a qui donem les gràcies, no només per aquests 20 minuts de cortesia d'espera, sinó també per haver acceptat tornar a la seva facultat, o una de les seves facultats, no, Núria? Perquè aquí vas passar temps fent el màster. Si no, bueno, bon dia primer de tot, si no vaig errada vam ser de la primera promoció que es feia el que era el màster i la vessant de doctorat en Ciències Polítiques que coordinava en aquell moment el Vicenç Navarro, que no sé si encara el continua portant endavant, i llavors recordo, doncs, que estava el Vicenç Navarro, el Ferran Requejo i molta gent que després ha tingut també un paper protagonista en l'àmbit de les tertúlies de la política i per tant han servit per, anem a dir, revaloritzar la política i el paper dels politòlegs i les politòlogues, no? Que crec que això ha contribuït a una carrera que en principi quan la feies molta gent deia i què fareu, no us dedicareu, és per ser polític o política, llavors havies d'explicar-te i esplayar-te una mica dient doncs, que no, que era per fer anàlisi per una banda o bé per dedicar-te a donar cobertura a la gestió pública de les diferents administracions o simplement amb la vessant pròpiament més acadèmica, no? Però això sí que ha servit, com que hem tingut un moment que la política s'ha revaloritzat en molts aspectes, en d'altres per bé, en d'altres per malament, i això també ho hem de tenir present, no? com s'ha anat configurant un mapa polític on moltes vegades la gent ha desconfiat dels propis polítics per les derivades que ha tingut la corrupció, i aquest és un aspecte que hem de tenir en compte, com s'han fet totes les lleis de transparència i accés a la informació de manera reactiva i no pas propositiva, són elements que, evidentment, la política, tant per lo bo com per lo dolent, doncs ocupa un espai avui dia important, no? I aquí el paper dels politòlegs i les politòlogues crec que és d'haver important. En el cas de la Núria Parlon, què va ser primer, l'ou o la gallina? És a dir, va començar a interessar-se per la politologia o volia realment ja culminar-ho amb una carrera en la política? Ara es parla molt d'aquestes carreres eternes en la política i no conèixer el que és l'espai exterior, el món exterior. Què va anar primer i què va anar després? La meva idea era fer dret. Jo havia pensat fer estudis de dret, però llavors quan es feien les sessions de treball a l'institut ens van presentar el programa d'una carrera que era novedosa perquè es permetia fer per primera vegada els quatre anys de llicenciatura. Llavors era llicenciatura, no com ara que és grau. Perquè fins a aquell moment es podien fer cursos dos cursos de qualsevol altra disciplina i llavors feies finalment dos cursos de segon cicle que et donaven la titulació en polítiques i això es feia a la Universitat Autònoma de Barcelona en aquell moment. Era l'única universitat que va donar l'oportunitat de poder fer els quatre anys i després ja doncs es va ampliar a la UB i quan va començar la Pompeu Fabra també va donar la possibilitat. Clar, ara es complementa amb altres carreres, també jo ho trobo molt interessant. L'altre dia vaig fer una entrevista allà al despatx amb una noia que estava fent estadística i sociologia i ho vaig trobar molt interessant, no? Perquè evidentment per fer l'anàlisi dels diferents fenòmens des del punt de vista de la sociologia, de la ciència política, el coneixement de l'estadística és fonamental, sobretot per arribar a conclusions i fer estudis de camp, no? Que des del punt de vista de l'enfocament de les polítiques públiques, aquells que ens dediquem a fer política des de l'espai de la representativitat, és a dir, càrrecs públics electes, doncs aquesta informació és bàsica i fonamental per poder fer el disseny de qualsevol política pública, per fer front a qualsevol fenomen
que vulguem millorar. No? Parlo de la pobresa, de l'atur, d'oportunitats pels joves, de lluitar doncs, contra determinats elements vinculats al civisme, l'incivisme, que forma part de la nostra activitat quotidiana. No? Quan es pregunta un alcalde o una alcaldessa què és amb el que es troba sempre que fa reunions amb els veïns i les veïnes en el territori o en els barris, són moltes vegades qüestions relacionades amb l'incivisme, la manca de cura de l'espai públic, el conflicte intergeneracional que es dona en l'ús dels espais públics. Tu vas explicar un projecte de ciutat i al final en el debat s'acaba parlant d'aquests aspectes, no? O de la il·luminació, dels carrers, o que els carrers no estan prou nets, o que hi ha desbordament de contenidors. Això suposo que si van passant alcaldes i alcaldesses per aquí, independentment del tamany de la ciutat i de les característiques de la mateixa, és un tema reiteratiu i reincident, no? Llavors, clar, de quina manera aconseguim que els ciutadans i les ciutadanes siguin quelcom més que contribuents, és a dir, pago els meus impostos, rebo uns serveis, això seria la vessant de contribuent o de consumidor o consumidora, és a dir, l'Ajuntament és una mena de prestador de serveis on jo, com a ciutadà i ciutadana, rebo, però no faig un retorn o un compromís cívic de ciutadania, és a dir, no m'implico en la millora de l'entorn, no ho considero patrimoni de tots, sinó que bueno, ja aniran fent, no? Doncs que netegin més perquè pago impostos o que es millorin els serveis perquè, com que jo pago, doncs m'ho mereixo, no? Si no trenquem aquesta lògica, que també està molt entroncada amb la idea clientelista de la política, ens perdem la possibilitat, malgrat que requereixi més esforços, a vegades explicar el per què no es poden fer les coses, no? Això recordo que el Quim Brugué, el qual vaig tenir de professor, ens remarcava moltíssim que a vegades un no era un sí. És a dir, a la llarga ens podia ajudar a millorar el que és la gestió pública en si mateixa. No? Són aquells vicis que s'han anat adquirint durant molts anys i que s'han de canviar i crec que la política des del món local i des de la proximitat ens dona oportunitats interessants per poder-ho fer. No? Per acabar de conèixer una mica la trajectòria, és a dir, vital, no? La Núria Parlon neix, creix a Santa Coloma de Gramenet. Sí, vaig néixer a la Vall d'Hebron i automàticament doncs, de l'hospital a la ciutat. No? I allà he fet part de la meva vida. A sí. L'Ajuntament, és a dir, va fer oposicions sí. I és funcionària. Sí, de fet, jo sóc funcionària de l'Ajuntament de Santa Coloma, que això també pels que esteu fent polítiques, suposo que ja ho sapigueu, ho sabeu, no? Que un dels espais habituals per poder fer carrera professional són les administracions públiques. Evidentment, ara ens trobem amb una derivada que afecta clarament també aquesta vessant, que és la taxa de reposició que imposa les lleis de l'Estat i que fa impossible poder fer la renovació de plantilles tal com la necessitem. És més, aquesta és una de les principals febleses que ens trobarem en breu. Les nostres plantilles s'estan envellint, normal, parlem de la Constitució dels Ajuntaments Democràtics i des de llavors va entrar molt personal als ajuntaments, es van qualificar, es van formar, van fer carrera professional, però ara ens trobem que les nostres plantilles estan envellint i que és molt difícil poder fer la reposició del personal necessari per prestar els serveis al nivell de qualitat que la població exigeix, allò que us comentava abans, però també, evidentment, del volum de serveis públics i de diversitat de serveis públics que a dia d'avui dona una ciutat o un ajuntament. Encara que la seva mida sigui petita, es fa de forma mancomunada, o bé quan són ajuntaments mitjans o grans, com és el cas del de la meva ciutat, evidentment nosaltres donem molts serveis públics que requereixes en primera instància d'un personal qualificat i, per tant, el trencament que s'ha donat en l'accés a la funció pública està dificultant precisament que aquests serveis es puguin prestar amb la satisfacció que la ciutadania demana, però per altra banda també estem tancant-nos una porta fonamental d'ocupació i de generar feina en un sector que evidentment repercuteix sobre la millora de la ciutadania. Aquest és un aspecte que també té una vessant ideològica molt important i que està condicionada per les lleis que ha aprovat el Partit Popular en els darrers temps. Per també saber quan es produeix aquella espècie de switch, d'espurna, que et converteix Núria Parlon en treballadora de l'Ajuntament a regidora aspirant en el futur a ser la màxima representant. Bueno, la veritat és que jo portava... Hola. Benvinguts. Benvinguts. Ens preguntàvem si estava en un... en un forat negre, dius, hem portat un forat negre? Digue'm. La veritat és que
Jo vaig agafar un moment en el que la ciutat de Santa Coloma, des del punt de vista tècnic, va començar a ser beneficiària de molts dels projectes europeus finançats amb els fons FEDER. No? Nosaltres vam fer un impuls molt important des de la vessant tècnica per poder dignificar la ciutat. Era el 98-99 i en aquell moment s'estaven desenvolupant projectes de regeneració urbana com era el programa Urban, que afectava la zona sud de la ciutat, Fondo Raval Santa Rosa, que eren zones les quals, per les característiques orogràfiques de l'espai, per la densitat de població, patien alguns dèficits majors que el que seria el centre de la ciutat. I per altra banda, teníem un projecte que era molt interessant des del punt de vista de millora de la ciutat, que era la recuperació del riu Besòs. Els que coneixeu una mica Santa Coloma, el riu Besòs era una claveguera oberta i la ciutat vivia d'esquenes al riu. Gràcies als fons europeus que en el seu moment la ciutat es va poder beneficiar, nosaltres a dia d'avui tenim una llera de 9 quilòmetres que uneix Sant Adrià, ciutat veïna, amb Montcada i Reixac i que ens permet gaudir d'un entorn privilegiat. Clar, tot això s'estava cuinant en aquells moments, per tant, li veies molt sentit. Posa-li data exacta. Doncs mira, la recuperació del riu vam començar amb els tràmites a principis del 91, 92, 93 i beneficiaris de fons, justificacions i demés, 98, 97, 98 fins al 2000, que vam estar amb aquests programes que van donar, doncs van capgirar de manera clara la realitat de Santa Coloma de Gramenet, molt. I van ser bàsics i fonamentals. No? També era un moment en el que la participació ciutadana, ara estem molt acostumats a vincular la representativitat amb la vessant de la participació ciutadana, llavors tot era molt innovador, és a dir, vam començar a fer processos de participació, d'implicació de la ciutadania per definir el pla educatiu de la ciutat, per treballar. Ja nosaltres en el 2000 estàvem treballant tot el tema de la immigració. Penseu que Santa Coloma tenia Santa Coloma, que seria extrapolable a la realitat de Badalona o en el conjunt de l'àrea metropolitana i fins i tot a la Catalunya central. No? Nosaltres al 2000, 2000 i poc, teníem un 4% de població immigrada, és a dir, població procedent de fora de la Unió Europea, és a dir, els que els coneix com a població extracomunitària, i en menys de 3-4 anys vam arribar a tenir un 24% de població estrangera a la nostra ciutat. Evidentment, això en alguns barris, precisament els districtes 5è i 6è, la zona sud de la ciutat, Fondo Raval i Santa Rosa, podia arribar a superar el 50-60% de població llavors nouvinguda, que a dia d'avui ja són segones generacions convivint i convisquent en els entorns urbans de Santa Coloma i Badalona, no? Amb aquest continu que tenien, Santa Coloma, Badalona, Sant Adrià, tot el que seria l'àrea del Besòs, més els barris de Barcelona. No? Llavors, tota aquesta realitat, la veritat és que era molt estimulant, tant des del punt de vista tècnic com des del punt de vista polític. I el que sí que és cert, i es pot contrastar, sobretot si algunes de vosaltres feu pràctiques en l'àmbit de l'administració local, encara que sigui en un període breu de temps, és que la intensitat de l'activitat política i de la proximitat en clau de l'acció transformadora és molt evident. És a dir, si tu has de definir indicadors per poder contrastar l'acció política, si realment és efectiva o no, en clau parlamentària podem tenir dubtes, en clau del govern de l'Estat podem tenir dubtes, en clau local habitualment és molt fàcil saber si algú està complint amb els objectius que s'ha marcat a l'inici del mandat o no està complint, no? I més ara amb tot el sistema de retiment de comptes que tenim establerts i que evidentment qui els compleix són els ajuntaments, que aquest també és un element a destacar, no? Quin fa retiment de comptes, de quina manera es fa i quin és el retiment de comptes de l'activitat parlamentària o dels governs a nivell autonòmic o nacional i quin és el nivell de retiment de comptes dels governs locals. I a partir de quin moment realment decideix agafar les regnes o que algú decideix convèncer-la per agafar les regnes després del que va passar a Santa Coloma i de tot el cas urbanístic? Sí, va ser una situació realment complicada. De fet, jo vaig renunciar a ser eurodiputada, la meva acta d'eurodiputada, que anava a les llistes al Parlament Europeu el 2009, vaig renunciar al gener, finals de gener a febrer, amb una situació que abans, quan no hi éreu els que ara heu arribat, comentava, no?, que lamentablement la política a dia d'avui o l'activisme polític a dia d'avui ocupa moltes planes de diari, però lamentablement en molts casos ha estat de manera negativa. I també apuntava que ens hem trobat a part de les lleis de transparència, accés a la informació i participació de la ciutadania s'han fet de forma reactiva i no propositiva, lamentablement per culpa dels casos de corrupció que han afectat a les diferents administracions públiques. No? En el cas de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet ens vam veure esquitxats per un cas de corrupció urbanística
i evidentment doncs, això va suposar fer canvis molt importants a l'hora de planificar la ciutat i sobretot de tornar a recuperar la confiança perduda dels ciutadans i les ciutadanes en relació a la gestió pública de la seva ciutat. I llavors ve la reelecció, és a dir, una cosa va ser agafar el relleu en aquell moment i una altra va ser tornar a decidir que la feina encara no estava del tot feta. Sí, de fet, vam ser escollits posteriorment a les eleccions de 2011, jo vaig fer un període d'interinatge de 17 mesos en aquella situació tan complicada i de crisi institucional molt greu, que no havia patit mai la ciutat, evidentment, anteriorment. Després, el 2011, vam perdre la majoria i el 2015 la vam tornar a recuperar. I bueno, en aquesta línia hem anat treballant en els darrers anys, sobretot incidir. No sé si ara després ho comentarem amb més detall, però el principal repte que hem tingut amb l'administració local en els darrers anys ha estat combatre l'impacte tan negatiu que ha tingut la crisi econòmica en clau de pèrdua i destrucció de llocs de treball o precarietat laboral. Això ha incidit de manera molt clara en la majoria de ciutats, però especialment en les ciutats que estem en el marc del que s'anomena l'àrea Besòs, on ja no teníem indústria en el sentit tradicional, on ja patien tota una sèrie de carències perquè depenem molt de la indústria de serveis. La indústria de serveis està clarament condicionada al consum. Si la gent no pot consumir, la indústria de serveis va baix. Moltes empreses petites, familiars, han hagut de tancar les seves persianes. Molta gent s'ha vist abocada a l'atur que s'ha generat també en els propis polígons industrials o qui té feina la té a precari i amb una discontinuïtat molt important. L'impacte de tot això es veu clarament en el període que va del 2008-2009, quan ningú diu que hi ha crisi en aquest país. L'impacte real és del 2000, precisament ens coincideix molt amb els mandats municipals de 2015. De 2011 a 2015 nosaltres patim les conseqüències més clares del que és l'atur en les famílies i evidentment l'impacte que això té especialment amb els col·lectius més vulnerables, no? Amb la infància. Aquí tenim dades clares i això ho podeu analitzar, que quina diferència hi ha entre aquells municipis que van fer una aposta clara per atendre la vulnerabilitat infantil des del punt de vista més bàsic. Penseu que nosaltres tenim programes de cooperació internacional al desenvolupament, que aportem alguns ajuntaments entre el 0,7 i 1% a la cooperació internacional, que parts d'aquests programes que tenim en països tercers es basen en cobertures d'alimentació infantil, per exemple, i els havíem fet durant anys que no teníem crisi com a algú d'ajut a tercers, però això ho hem patit a les nostres ciutats. Nosaltres ens hem trobat que des del 2012 tenim a la ciutat funcionant un programa d'atenció a l'alimentació que invertim, perquè no ho considerem una despesa, sinó una inversió més de 2 milions d'euros en garantir un àpat equilibrat a tots els nens i nenes que estan en situació de vulnerabilitat infantil. Quants nens i nenes penseu de Santa Coloma que s'estan beneficiant d'aquest programa? Som aproximadament 120.000 habitants i d'infants devem tenir entre 18.000 i 22.000. Quants penseu que es poden estar beneficiant? Comencem ja una miqueta millor, veient el perfil de la localitat. No sé si era una pregunta que algú havia de contestar. Tenim uns 7.000 nens i nenes beneficiaris d'aquest programa. Des del 2012 el tenim en marxa, estem al 2018. A dia d'avui tenim una dada que és molt interessant i que l'hem d'acabar de perfilar en l'anuari social. Podeu consultar l'anuari social de Santa Coloma de Gramenet, que us dona informació de totes aquestes dades. És molt interessant per qualsevol treball que hagueu de fer. I veureu clarament que entre el fracàs escolar que existia a la ciutat i la correlació amb la garantia de l'alimentació, tenim una tendència positiva. És a dir, en el moment en el que nosaltres hem cobert aquestes necessitats, directors i directores de centre ens explicaven quan feien les visites a les aules que hi havia nens i nenes que venien sense sopar i que, per tant, molts d'ells no estaven en condicions de poder seguir les classes amb la concentració adequada. Per tant, tenim una reducció del fracàs escolar en paral·lel amb que dignifiquem una política pública bàsica que té una component assistencial, perquè la té, però també normalitzadora. Nosaltres el que no estàvem disposats a fer era els nens de les famílies vulnerables, aquelles que si agafem una unitat familiar són una família de 3 membres, no cobren a l'any més de 6.000 euros, estem parlant d'aquesta tipologia,
El que no volíem fer era menjadors socials específics per nens i nenes de famílies vulnerables. Nosaltres l'instrument fonamental per poder fer aquesta política, que era el més normalitzador, que al cap i a la fi és una redistribució i una complementació de les rendes familiars, era el menjador de l'escola. Perquè el menjador de l'escola, els nens i les nenes es queden per qüestions de conciliació familiar i laboral. Per tant, era la manera més digna, al nostre parer, de poder garantir que aquells nanos no estarien en una situació, anem a dir, discriminatòria. Evidentment, adaptar un menjador en el qual habitualment es triplica la quantitat de nens i de nenes, com a logística és complicat i s'ha de treballar amb les direccions dels centres que sempre també han mostrat aquesta, podríem dir, interès en que aquest programa pogués funcionar. No? Però les dades que tenim són molt interessants. Si fessin una comparativa dels anys i del nivell de fracàs escolar i els resultats que hem obtingut de millora amb aquest programa, crec que tenim dades prou interessants de cara a poder valorar la importància de determinades polítiques públiques en temps de crisi. No? També hem de tenir en compte un aspecte molt important. Els ajuntaments treballant amb un entorn de cotilles legislatives molt importants. No? Ràpidament, segur que ho són a l'Arsal per l'impacte que dintre de l'àmbit de la política, de la ciència política, de l'administració pública local, si feu govern local i tot això ha tingut, no? Que ha condicionat i ha convertit els ajuntaments en una administració tutelada. Això afecta, evidentment, a l'estructura de despesa, amb unes normes que estan fora de lloc. De fet, nosaltres avui estem generant una mitja de superàvit, és a dir, d'estalvi, complint amb els criteris d'estabilitat pressupostària, que pot superar els 10 milions, 12 milions d'euros, i evidentment això no ho podem invertir en millorar part dels programes i polítiques socials que estem fent. Si aquí tenim en compte que l'administració central incompleix part dels seus compromisos, pensem, llei de dependència, atenció a la vulnerabilitat de les persones grans, atenció a les polítiques de reactivació d'ocupació, més els incompliments que evidentment també acumula la Generalitat en tots aquests àmbits, doncs qui està garantint, i crec que això es podrà demostrar i es podrà estudiar en un futur, la cohesió social de Catalunya són, en primera instància, els governs locals. Malgrat totes les restriccions i totes les dificultats amb les quals ens hem trobat en els darrers anys. No? Però si els governs locals no haguessin fet la tasca, que després també suposo que tindrem oportunitat de poder-ho comentar, de treballar per la convivència intercultural que abans us apuntava. Penseu que a l'escola Beethoven de Santa Coloma de Gramenet o a l'escola Wagner del barri del Fondo ens podem trobar amb classes d'alumnes on el 70% són nens i nenes de Santa Coloma de Gramenet però de famílies estrangeres. Això té una repercussió en l'ús de l'espai públic, en l'ús dels serveis, en un moment de crisi econòmica on la competència o el que podríem dir la concurrència pel servei públic entra en la lògica de la competició. Recordeu els missatges que ha donat la dreta xenòfoba en temps passats en relació a la immigració, no? Fent-los culpable de que s'emportaven tots els recursos. Quantes vegades no heu sentit el famós mantra de que els immigrats no paguen impostos durant 5 anys? Tot això us deu sonar, no? D'alguna o altra manera, perquè ha estat habitual, no? I fins i tot, doncs, en alguns casos, ha portat a que ciutats que hem pogut estar veïnes i que hem gestionat el fenomen migratori de forma diferenciada, no? Després us explicaré el programa de mediació comunitària i alguns aspectes que crec que són interessants a destacar, doncs ciutats veïnes governades per opcions polítiques diferenciades en aquell moment es dedicaven a dir-li als seus veïns o a les seves veïnes que ells enviaven immigrats a Santa Coloma o a Sant Adrià, perquè aquells com ho recogien tot, doncs que això estava, ells netejaven les seves ciutats i allò que els molestava ho enviaven a les ciutats veïnes que eren amables i receptives a la immigració. No? Doncs tot això, evidentment, que des de l'àmbit de la política i des de l'acadèmia també és molt important, no? Que vosaltres us soni i que pugueu fer part de la vostra formació tenint en compte aquesta realitat. No? De seguida me'n vaig amb el professor Fanegas, però una pregunta. Qui han estat abans alcaldes com el de Sant Climent, el de Mollà, el de Ripoll, i ens comentaven que en el dia a dia pràcticament arribaven a conèixer, si no a tots els seus veïns, gairebé, i que doncs, aprenien que fer amb ells, etc. No sé, en una localitat com Santa Coloma de 120.000 habitants,
com s'ho fa l'alcaldessa en aquest cas per tenir aquest tractament directe per dirigir la ciutadania? Bueno, de fet, Santa Coloma té una idiosincràsia que sí. Algú coneix Santa Coloma, els que esteu aquí? O teniu algun familiar, algun conegut? Tu ets de Santa Coloma? Ah, molt bé. Doncs una de les coses que sobta, no?, és que sent una ciutat tan gran, és a dir, petita quan a territori, però gran de població, les dinàmiques són molt com d'un poble. No sé si això t'ha sobtat, no?, perquè no sé, es fa com vida molt de barri, i llavors ara, amb la sofisticació que va suposar en el seu moment, no?, la irrupció de les xarxes socials, hi ha com una mena d'àgores virtuals que tot es comenta, que tot es diu, que tot corre en aquest, evidentment a vegades amb biaixos importants, no? Però, per exemple, nosaltres des de l'alcaldia i des de les regidories toquem a moltíssima gent, no? Perquè fem aquella política de proximitat, de les regidories de districte, de l'alcaldia de barri. És una ciutat molt activa, té més de 900 entitats que durant tot l'any fan moltíssimes activitats, una programació tant en l'àmbit cultural, esportiu, associatiu, gastronòmic, ara. Per tant, és una ciutat molt viva, però també és veritat que és molt fàcil contactar amb qualsevol ciutadà o ciutadana. De fet, o bé obertament per les xarxes, que ja, no sé, et demanen entrevista, o no només et demanen entrevista, sinó que quedes per mirar, doncs, algun problema que t'expliquen de distribució. Abans que arribés, ho comentava, que a vegades et pots frustrar si no t'ho prens en el sentit positiu, no? Però tu al principi, jo que em trobava, no?, que quan anàvem a explicar grans projectes de ciutat a un barri, la gent, quan li havies explicat, et deia sí, sí, vale, això està molt bé, a veure si ho feu, tal, qual, però què fareu amb el tema de la il·luminació? Què fareu amb els contenidors que cada dia sí, dia també hi ha desbordaments? Què fareu amb les fentes de gos? Tema en el rànquing és trending topic aquest, quan fa reunions amb els veïns, no? I clar, sorties una mica frustrat, frustrada de dir, ostres tu, però si us estem explicant un projecte que millorarà el barri, us estem explicant el projecte de les pistes d'atletisme, que serà... És igual, és a dir, el dia a dia i la proximitat porta això, no?, que els problemes que la gent li dona importància en el seu dia a dia, que formen part de la seva quotidianitat, també per altra banda són els més difícils de resoldre. Perquè mira que hem innovat amb qüestions vinculades amb l'incivisme en temes de les mascotes, però no hi ha manera d'en sortir-se'n, ni a l'ADN, ni a les ampolles, ni... Aquest és un drama des del punt de vista de la gestió de l'espai i de l'espai públic, no? O qüestions típiques. Nosaltres ara hem fet una experiència, crec que és molt interessant. Tenim un espai en el barri de Riu Sud, que és la plaça de l'Olimpo, que es diu així perquè hi havia la típica piscina municipal, no? Aquesta és, jo fui a EGB, doncs allà estava l'Olimpo, que era la piscina on tots vam aprendre a nedar, els que som dels 70 i poc. Doncs quan ja va desaparèixer aquesta piscina, la plaça es va quedar amb la plaça de l'Olimp. I llavors hi ha un parc que és molt xulo, que està molt bé, però tenim un problema. Està a la residència d'avis i els nois i noies juguen a pilota. Us podeu imaginar el drama quan els avis surten a lo que és la porxada de la residència i els nens i les nenes juguen a pilota. Llavors, això és un problema de convivència veïnal. Llavors, no pot ser, doncs sí, ho és. Evidentment comença en els Facebooks, comença amb els Twitters, comença en les recollides de signatures, comença amb el conflicte que la policia local ha d'intervenir, treure una pilota i enfrontar-se amb els pares i les mares que perquè el meu fill i la meva filla li han tret la pilota. Davant d'això, teníem un altre espai, a la plaça Baró, que està infrautilitzat. Llavors, amb l'associació de veïns, que al principi era reticent a que un espai infrautilitzat passés a ser utilitzat per nens i nenes que juguen a pilota i, per tant, fan soroll i molesten, van fer una iniciativa molt bonica amb l'escola Torre Valldovina, que és la que la majoria de nens i nenes juguen en aquest espai, i amb els nens i les nenes, amb el suport, evidentment, d'un equip d'arquitectes que tenen aquesta visió participada de l'urbanisme, no del gran urbanisme ni dels edificis singulars, sinó de l'urbanisme d'ús quotidià, hem dissenyat el disseny de la plaça Baró amb els nens i les nenes. A part de que ha estat molt motivador, ho podeu veure per estar penjat per xarxes, eh? Després us ho puc deixar si teniu interès. A part de que ha estat molt motivador perquè els nens i les nenes tenen idees genials i a vegades tenen un ús més racional de l'espai públic que els adults, ha servit per crear també consciència de que allò que és de tots i de totes té un valor tan o més important que el que és d'ús individual.
I també és una manera de transmetre altre tipus de valors de cara precisament a la cuida dels entorns, al civisme i aquelles temàtiques que se'ns van reproduint contínuament quan estem al capdavant de la gestió pública, ja sigui a nivell polític o a nivell tècnic, eh? Perquè normalment tot aquest tipus de reunions també tenen una derivada tècnica molt important. És a dir, els tècnics i les tècniques de l'Ajuntament també assumeixen part del desgast que suposa doncs, haver de fer front a aquest tipus de conflictes. No? Li passo el micro a l'Aurea. Bé, jo faig una pregunta des del punt de vista molt acadèmic, no? Tenint en compte que has utilitzat unes paraules que alguns alumnes les han sentit a la classe. No? Has parlat d'indicadors, has parlat d'objectius, has parlat que l'Ajuntament és multiservei. Nosaltres posàvem a l'exemple a classe de que som el Corte Inglés de los servicios, no? Perquè tenim de tot i ens hem d'adaptar a tothom. També hi ha un tema que penso que és molt important, és el teu perfil. Tu ets llicenciada en Ciències Polítiques, quan es deien llicenciats, de la meva generació, i a més un doctorat d'aquesta casa. Als alumnes, dic, el 35% dels que estan a classe acabaran treballant, segons les estadístiques, a l'administració local, bé com a funcionaris o bé com a personal eventual o com a càrrec polític. En el teu cas, ets funcionari de carrera i a més desenvolupes la no gens fàcil tasca de ser alcaldessa. No? Ajuda al tenir una formació acadèmica prèvia perquè quan sents un alcalde parlant d'objectius, tots parlen, però parlant d'indicadors costa una miqueta més que parlin d'indicadors i d'intentar adaptar-te a donar diferents serveis a diferents tipus de població. Ajuda aquesta formació acadèmica en aquest sentit, sobretot pels que tens a davant, no? Jo crec que sí, que ajuda moltíssim. És a dir, evidentment la realitat sempre supera el que serien els coneixements pròpiament de caràcter teòric, no? Encara que siguin coneixements amb aplicació pràctica, tenen sempre una component teòrica que fins que no t'hi trobes amb els problemes o la situació, hi ha una distància important, no? Però jo crec que ajuda molt, sobretot la perspectiva formativa multidisciplinar de les ciències polítiques. No? Crec que això és un recorregut que ja tens guanyat. És molt recomanable fer pràctiques en l'àmbit local. Jo crec que per vosaltres, jo crec que això és bàsic i fonamental poder treballar donant suport a qualsevol procés participatiu que es porti a terme des d'un ajuntament o estar en el disseny pròpiament d'una política pública des de la vessant de l'avaluació. Jo crec que ens hem d'acostumar precisament per superar la barrera aquesta del retiment de comptes en clau reactiva, és a dir, només d'excessiu control per desconfiança, treballar la implicació per la confiança mútua, i això vol dir transparència però també implicació, que és un dels aspectes que crec que hem de donar un pas més del que és el concepte de la participació en clau local, especialment. També és veritat que a dia d'avui ens trobem per aquestes restriccions, anem a dir, formals, amb més dificultats per fer els convenis de pràctiques que abans feien amb molta més facilitat, doncs a dia d'avui s'ha de justificar molt bé perquè no sigui com una ocupació encoberta i coses d'aquest tipus. Nosaltres tindríem molt més convenis de pràctiques, de fet des de Participació Ciutadana, la directora de serveis que porta aquest tema, ve molt influenciada perquè va estar treballant molts anys al Parlament Europeu i allà els convenis de pràctiques amb estudiants són algo molt que es fa amb molta facilitat, no? I a nivell de l'administració local doncs, ens hem trobat en certs problemes, no? Des del punt de vista de secretaria, des del punt de vista formal, com això es podia instrumentalitzar sense que pogués ser interpretat com una beca, no? Perquè nosaltres el que hem intentat fer és beques perquè la gent que està aprenent però té una remuneració per les despeses bàsiques, pel temps que està invertint i que no pot dedicar a una feina fora, però això sí que ens genera a vegades certs problemes, no? Però tot i així, jo crec que és molt gratificant poder fer una formació pràctica en un àmbit d'un ajuntament. No? Us pot ajudar moltíssim i també pot ajudar moltíssim als ajuntaments, no? amb el vostre coneixement. Amb la gent de formació professional de Santa Coloma i el Departament d'Informàtica també vam estar millorant un aplicatiu per fer el programa del que li anomenem de queixes i suggeriments, i ho vam fer amb els estudiants i va ser una experiència molt, molt gratificant, no? en un altre espai. O sigui que, sí. Els anteriors convidats que hem tingut, en alguns casos havien de combinar l'alcaldia amb el Parlament, o fins i tot alguns l'alcaldia, el Parlament i fins i tot el Senat, és a dir, i es parla molt, i hi ha hagut moltes preguntes en aquest sentit, sobre el percentatge de temps que té un dia, com el dediquen persones que tenen diferents responsabilitats polítiques, i en aquest cas afegir-li el cas del partit, és a dir, càrrec de responsabilitat també en el PSC.
Sí, de fet, jo aquí he fet un procés de creixement. Ja ha estat un procés de creixement... Desinversió. Sí, de creixement voluntari. Vaig estar al Parlament una etapa combinant-ho amb l'alcaldia i realment és complicat. També, també era un moment molt convuls, no? Que crec que també incideix molt en com un alcalde o una alcaldessa viu la seva realitat quotidiana. No? I per tant, jo tenia la sensació de que en el Parlament hi havia certa paralització o que bé nosaltres, els càrrecs electes que estem dedicats a lo local, som gent d'acció. I en el Parlament hi ha molta inacció. Evidentment que la crisi que hem viscut en clau nacional també ha fet que això sigui més visible. No? Però clar, els que estem acostumats a la gestió pública, doncs determinades maneres de fer ens costa molt acomodar-nos. No? Jo he parlat amb altres alcaldes i alcaldesses que han estat en etapes parlamentàries i moltes d'elles coincideixen en part d'aquesta valoració. Jo no vaig voler repetir a les llistes del Parlament, més decidir dedicar-me a la ciutat perquè és el que crec que és més gratificant i també si ens estem comprometent a no tenir acumulació de càrrecs també és una manera de complir amb allò que diem. No? És a dir, és un dels aspectes que ho podem compartir o no podem compartir, però és cap a on tendeixen les normes de transparència i de retiment de comptes als càrrecs electes. Per tant, transitoriament pot coincidir i no per això se t'ha d'assenyalar, que quedi clar, però també és veritat que si aprovem unes determinades normes i ens comprometem a treballar d'una altra manera, doncs tard o d'hora hem de tendir cap a aquell horitzó, perquè si no és incongruent, no? A la llarga acaba sent incongruent. I una pregunta vinculada una mica amb això és sentir-la parlar i sentir-la contestar totes les preguntes que hem fet, un se n'adona de realment la passió que li desferma Santa Coma de Gramenet, però jo no sé si la Núria Parlon és també encara una dona de partit. Bueno, això té moltes contradiccions. Jo crec que els alcaldes i les alcaldesses no podem ser homes i dones de partit. Això ho hem de tenir molt clar. Perquè ser home o dona de partit té unes connotacions a dia d'avui, anem a dir, eufemísticament parlant, limitadores de l'acció política. I crec que el principal problema que tenim, i això ja faig l'anàlisi des del punt de vista de la ciència política, és que els partits en el segle XXI es continuen comportant com estructures al segle XIX. I per tant condicionen, sí que és veritat que hi ha hagut el vell debat de la vella, la nova política, no? Els nous partits, la irrupció dels nous partits, que a la llarga ràpidament adoleixen dels mateixos vicis que els partits tradicionals o semblants, però crec que els partits polítics per fer política a dia d'avui són estructures que encotillen molt l'acció transformadora. Jo crec que hauríem de treballar més per recuperar les aliances des del punt de vista de tenir espais que puguin combatre les amenaces d'un capitalisme financer que està regint en el món sense que els poders polítics públics que emanen dels partits puguin esmenar-li ni una coma. I això és així, no? Mentrestant, assistint als debats de la renacionalització dels debats polítics. És una realitat, l'estem vivint aquí a casa nostra. Assistim a grans problemes que gairebé estan entroncats amb les noves formes d'esclavitud en el segle XXI. Tràfic de persones, trata per fins d'explotació sexual. És a dir, podem trobar tota una sèrie de fenòmens que ens entronquen amb un passat d'esclavatge que semblava superat. Explotació infantil, increment de les desigualtats, tecnologia a l'abast de tothom. Això és cert, a qualsevol part del món, encara que tinguem uns indicadors de pobresa elevadíssims, qualsevol persona pot tenir un aparell d'aquestes característiques. No? Però qui regula el capitalisme econòmic financer que està situant a cada dia més població en condicions de misèria humana, en el que podríem dir primer i segon món? No? L'argumentació que hi havia hagut sempre en defensa del model capitalista, que el capitalisme regulat era que era un sistema econòmic, un sistema polític, econòmic i social que havia aconseguit generar les majors cotes de benestar social. I això era cert, però clar, regulat. No? Aquell capitalisme que es basava en la lògica dels dos mons, no? Comunisme enfrontat a capitalisme, i per tant hi havia una mena d'ordre que a dia d'avui, simplificant-ho molt, s'ha trencat i per tant estem en un període de globalització que té aspectes positius, però aspectes molt negatius. Llavors, les estructures de partit i, per tant, el concepte de sobirania, tal com s'entenia en el segle
19 i anteriors de territori, estat, població, és suficient per fer front als reptes globals que tenim avui dia? Jo crec que aquesta és la primera pregunta que ens hauríem de formular i veure si realment els partits polítics estan a l'alçada dels nous reptes. No? Com s'ha en les clivelles tradicionals d'esquerra dreta, de cop i volta ha aparegut la transversalitat. Hi ha alguns partits polítics que a dia d'avui diuen que tot allò que olora a ideologia s'ha de renegar. No, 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 això és ideologia. El feminisme és ideologia. La defensa del medi ambiental és ideologia. És a dir, la ideologia ha passat a ser un problema per a algunes opcions polítiques. És que ara ja nadie és d'izquierdes ni de derechas. No? Això estem acostumats a sentir-ho, no? Som tots transversals. Però realment això exactament què vol dir? No? Si ho traduïm en acció política, què vol dir? Que la majoria de partits polítics, independentment del seu color, comparteixen el mateix ideari econòmic? En lo essencial? Que no hi ha partits polítics disposats a esmenar una coma quan estan governant aquest capitalisme sacrosanto financer que explota i condiciona les capacitats de desenvolupament d'una part molt important de la població? Clar, no, aquí apareixen els dubtes, per això ho de ser de partit, doncs home, té a dia d'avui, al meu parer, algunes febleses importants, no? Però bueno, estem en un entorn de ciència política i crec que això pot donar-vos moltes pistes per poder fer suggeriments en aquesta direcció. No? Després cadascú torna al seu entorn habitual de confort i per tant doncs, va fent d'acord aquestes normes que mica en mica les hem de millorar, no? I les hem de canviar. Ara de seguida passarem ja al torn de preguntes d'allà, però em queden dues preguntes de caire més periodístic, no puc evitar-ho. Una d'elles seria si la decisió que va prendre en veu alta en Rio Parlon el 26 o 27 d'octubre va ser, li ha passat factura? Vols dir-ho de deixar l'executiva sí. Federal del PSOE? No, van ser... No, no, aquí va... La veritat és que van ser molt respectuosos amb la meva decisió i ja us he dit que jo havia iniciat un procés voluntàriament de decreixement en quant a projecció política, podríem dir-ho d'aquesta manera, per dedicar-me a la ciutat de Santa Coloma i que, evidentment, doncs és on a dia d'avui crec que puc aportar el meu granet de sorra a millorar les condicions de vida reals de la gent que m'envolta. I l'altre, doncs, esperem que mica en mica pugui millorar i que precisament des de l'àmbit local siguem capaços d'arribar a alguns pactes, alcaldes, alcaldesses, regidors, representants electes de diferents opcions polítiques per ser capaços d'haver de renovar aquesta mena de contracte social que avui el tenim molt erosionat i amb molta fragilitat. No? I jo crec que aquest aspecte doncs, hem d'intentar obrir nous espais de trobada, de reflexió i no hi ha raons absolutes, no? I menys en política. Però a dia d'avui sembla bastant complicat. Per tant, deduïm que estaria més còmode l'Abril parlant amb el PSC que fa un temps reclamava un referèndum pactat amb l'Estat per resoldre aquesta qüestió de fons, enyora aquella època? És que a dia d'avui la veritat és que ha quedat tot molt superat. És que ja no va d'un referèndum pactat. No? Després de tot el que hem vist en els darrers dies, en aquell moment podia semblar la solució, però ha anat tot tan ràpid i hem erosionat l'àmbit fonamental, sota el meu punt de vista, de la política, que és ser capaços d'arribar a acords. És a dir, si nosaltres estem en mans de governants que continuen relacionant-se amb els ciutadans i les ciutadanes amb les mateixes lògiques que abans apuntava del segle XIX, és a dir, ara, perquè ha de ser ara, sota les meves condicions, sota la meva manera d'entendre el món, hem de tenir un estat, que és el que aquí ha passat, doncs home, estem com enfrontant senyors feudals contra senyors feudals, no? Que el territori, la terra, és el que determina l'acció política sense ser capaços de pactar cap mena de solució, fins i tot si aquesta hagués estat una opció. El resultat quin ha estat? El resultat ha estat que les decisions unilaterals afebleixen clarament la capacitat d'avançar des del punt de vista de la política, que ens trobem en dos models contraposats i confrontats de nacionalisme que, per cert, per altra banda, han anat pactant l'agenda en lo econòmic i en lo polític de manera molt clara, i això simplement ho podem contrastar, i ens trobem en una situació de col·lapse, d'incertesa
i de dificultats per atendre allò que és bàsic i fonamental i el qual no poden o no haurien de poder delegar aquells que són escollits per governar, que a mi em sembla realment algú sense precedents a la nostra història democràtica. I aquí el mateix assenyalo en aquest cas el govern d'Espanya com el govern de Catalunya, no? Com la confrontació de dos poders que es veuen a si mateixos com absoluts en relació fins i tot a les minories, les seves oposicions, col·lapsen un sistema democràtic. No? Llavors, bueno, això realment no sé quant de temps s'allargarà, però és una situació molt, molt complexa i realment molt negativa. No sé com ho veieu vosaltres des del punt de vista de l'anàlisi política, però doncs ara, és bastant ara, preocupant. Ara els hi toca, en la pregunta o en la reflexió que es pugui precedir-la, saber com pensa aquesta trentena d'estudiants d'aquí de la Pompeu. Per tant, no hi espavileu a plantejar preguntes, si no, senyalaria vol dir. Qui vol començar? Qui vol trencar el gel? Ah, necessites el micro? No cal, va. T'escoltem. Sí, doncs la veritat és que m'agrada bastant aquesta pregunta, no? Perquè habitualment és com que la discriminació de gènere avui dia és com molt subtil, no? En teoria hem aconseguit la igualtat en les lleis, s'ha avançat en lleis d'igualtat, de paritat, però a l'hora de la veritat aquesta subtilesa en l'exercici del poder hi és present, no? Les dones ens costa molt més arribar i quan arribem hem de demostrar molt i a més hem d'estar acostumades a conviure amb una realitat de pontificació constant, no? I això doncs, forma part del nostre dia a dia i ho integres amb certa flexibilitat. És veritat que s'han fet passes importants de visibilitat de les dones en la política i d'un paper rellevant, però encara ens queda molt recorregut. Ens queda recorregut perquè moltes de nosaltres tenim pocs referents dones en la política i lamentablement els referents que podem tenir no són gaire motivadors, no? Perquè si pensem en la Thatcher i la tercera ola del feminisme, doncs podem entrar en crisi, no? Per tant, necessitem construir aquestes genealogies en femení perquè les dones també vulguin accedir al poder. El concepte de poder no és homogeni, hi ha moltes derivades, però potser és diferent també el concepte de poder en clau femenina des d'una perspectiva feminista, que no vol dir que els homes no hagin de tenir poder, perquè a vegades hi ha un greu error entre la contraposició entre masclisme i feminisme. No? Hi ha gent que diu, no, jo no soy machista ni feminista. Diu, doncs malament, perquè ja ho hem entès malament. És a dir, el feminisme bàsicament el que cerca és un model de societat igualitària i això interpel·la tant a homes com a dones. Si nosaltres analitzem les dades, ara torno a fer el zoom a Santa Coloma, no? Les dades d'atur a Santa Coloma són molt més elevades entre les dones que entre els homes. Nivell salarial, el que anomenem l'esquerda salarial, doncs evidentment és una realitat. Quan analitzem els programes d'emprenedoria i d'impuls d'empreses, ens trobem que les dones participen de les formacions, tenen idees de negoci que poden ser aparentment exitoses, és a dir, els plans de viabilitat aproven millor que el dels homes, però després hi ha una paraula que s'anomena risc, càrrega familiar, que fa que les seves iniciatives fracassin a un 60-39%. No? Són dades que ens demostren que és veritat que tenim un major apoderament, una millor visibilitat que anys enrere, però que queda molta feina per fer. No?
i crec que el propi concepte de poder es pot transformar de manera positiva amb una major presència de les dones en càrrecs electes i en càrrecs de decisió política. I que a la llarga això acabarà millorant el que és també en si mateix l'acció transformadora de la política. I hem de fer un esforç molt important. Ara bé, no serveix només posar dones per quota de paritat. I jo sóc partidària de les quotes. Però si posem dones al capdavant de projectes polítics que continuen pensant en les mateixes lògiques patriarcals, per no assenyalar els homes, que quedi clar, patriarcals que part dels seus companys de partit, doncs ens trobarem que al final la crítica acabarà sent el que diem, no? O la Thatcher o la Merkel, no? Dius, ostres, doncs no sé què dir-te. Clar, això és molt fàcil, no? Són els típics, les típiques trampes del propi sistema patriarcal, però crec que és important que les dones s'incorporin a la política, crec que és important que puguin entrar en l'àmbit de la presa de decisions en clau política, però també econòmica, financera. Pensem en els consells d'administració, pensem en l'acadèmia, estem en una universitat on la presència de les dones, les càtedres i demés, doncs hi ha poca presència de dones i això s'ha d'anar canviant. I si volem una societat més igualitària i volem treballar per una agenda de la igualtat, sí que és cert, i això millor dir les coses clares, que els nostres companys, els homes, companys de vida, hauran de renunciar a determinats privilegis, no? Però a vegades aquestes renúncies que tenen un cost d'oportunitat acaben beneficiant el conjunt de la societat, no? I crec que val la pena anar-ho intentant i anar-ho provant. Per tant... De nou la negociació. De nou la negociació. Vinga, més preguntes. Bueno, a veure, jo soc partidària de la limitació de mandats. De fet, nosaltres en el nostre codi ètic tenim com a màxim 3 mandats. Per tant, jo podria fer un altre més i s'ha acabat. No? És veritat que a vegades hi ha circumstàncies que fan que el lideratge d'un alcalde o d'una alcaldessa en una determinada ciutat, municipi, petit i demés, o èpoques passades ens hagi portat a que tinguem alcaldes, alcaldesses, sobretot alcaldes en aquest cas, que han estat en el càrrec molts anys. Això acaba perjudicant la capacitat de tenir quadres formats i gent que pugui entomar responsabilitats al nivell d'una alcaldia. És veritat que la política local té virtuts i defectes, i un dels defectes podria ser l'excessiu protagonisme de determinats líders, no? que marquen empremta. Tothom recorda un alcalde o una alcaldessa que ha marcat molta empremta i que, per tant, substituir-lo no és fàcil, però s'ha de fer aquesta aposta. I en relació a la mala relació, tampoc no m'atreviria a dir que sigui mala relació. El que passa que hi ha cert encotillament, anem a dir, de plantejaments que a vegades són una mica ficticis. En el cas d'Iniciativa, fa menys de 2 anys i mig que formaven part del govern, per tant, no pot haver, és el que abans us explicava, no? És a dir, com encotillen els partits polítics, no? I per què no ens hem d'entendre bé amb el PSC si tenen una majoria absoluta, no? Llavors és molt fàcil dir, el PSC té majoria absoluta, per tant, aplica el rodillo, no? Però clar, la majoria de polítiques que estem desenvolupant des del Pla d'Actuació Municipal són participades per la ciutadania, les ha votat la pròpia ciutadania en els processos de participació. Quan tenim debats com per exemple Can Zam, el parc de Can Zam, verd i frondós, què vol dir que sigui verd i frondós? Vol dir que està tot definit com a zona pública i zona verda. I per tant això ho hem aconseguit entre tots i ho ha materialitzat tots i totes i ho ha materialitzat l'equip de govern. Però després entrem en el debat, no? Si es poden fer macroconcerts al parc o no es poden fer macroconcerts al parc. És a dir, ja filem prim. També és veritat
i aquest és un aspecte de la municipalització del procés, que en certa forma Som Gramenet, que podríem dir que és una esquerra independentista, doncs davant dels posicionaments que hem tingut des de l'equip de govern, aquí sí que és veritat que pot sorgir una distància clara, no? I això sí que s'ha d'acotar. Però pel que fa a l'agenda social ens podíem entendre probablement molt millor del que a vegades doncs, es fa. No? Una pregunta d'aquí, ho posa tant, Pere. Sí. Moltes gràcies per la intervenció, realment magnífica. Jo volia que ampliessis una miqueta aquesta qüestió de la immigració. Santa Coloma per mi és una ciutat que m'aprecio molt, per les circumstàncies que no explicaré, i per la qual passejo, i recordo l'època que vaig coincidir amb en García del Viola a Badalona, no? Una ciutat que és fronterera. Llavors, la diferència, no? En la gestió sobre la immigració, mentre per un va ser un problema tremendo, a Santa Coloma et passeges, diguem-ne, sense poder observar, no? Aquesta problemàtica. Segurament és una qüestió de gestionar diferent, de manera diferent. Podries explicar-ho? Sí, nosaltres el que sí que vam fer és que de seguida vam començar a treballar amb el que podia esdevenir conflicte. No? Primer, quan la teva realitat canvia, el que no pots fer veure, al meu parer, és que no ha canviat. I no voler-ho expressar o reconèixer-ho. Una mica a Badalona va girar la cara al fenomen migratori, és a dir, no el van tomar per allò de dir, home, que, no, bueno, millor no parlar-ne d'algú que canvia i d'algú que no sabem quines derivades tindrà, però això és un error. Llavors nosaltres quan vam veure que la població ens canviava de manera tan significativa, el primer que vam fer, en la línia del que abans explicava, no, que era el moment en què les administracions locals començaven a fer molts processos de participació i això era un valor en si mateix, doncs van crear el que li anomenaven llavors el Pla per la Convivència Intercultural. Fixeu-vos que aquí parlàvem de dos conceptes, convivència i interculturalitat. Tenia cert biaix, no? Perquè pressuposàvem que era necessari, quan una comunitat passa a ser intercultural, crear un pla per conviure. Però en aquell moment era necessari dir-li les coses pel seu nom. A dia d'avui, el Pla per la Convivència, i ara us explicaré algunes idees que crec que són clau per entendre el que estic dient, per exemple, nosaltres el que vam fer és articular en aquest marc una declaració de principis, de convivència ciutadana, on s'hi sumaven diferents persones a títol individual, o bé en representació de les entitats, del comerç, que es comprometien a treballar amb determinats valors. Això va anar acompanyat en paral·lel d'un pla del que anomenem la mediació intercomunitària, que suposo que això també d'alguna o altra manera a la llicenciatura ho esteu treballant, no? La importància de la mediació comunitària en la resolució dels conflictes, i nosaltres tenim un equip de mediadors i de mediadores que durant tot l'any treballen en l'espai públic i en les comunitats de veïns i veïnes per resoldre qualsevol problemàtica que pugui tenir una derivada convivencial en els inicis intercultural. L'èxit d'aquest programa està, jo crec, en una realitat. La gent ha d'entendre que les nostres ciutats no canviaran. I és obligació dels responsables polítics dir-ho. Aquell que de manera irresponsable diu que si ell arriba a governar desapareixerà la immigració, jo crec que hauria d'estar molt penalitzat per part dels ciutadans i les ciutadanes, perquè és irreal, és mentida. Perquè les nostres societats, precisament pel fenomen de la globalització i per la desigualtat, quan les condicions de vida materials de la gent, històricament sempre hem migrat. Per tant, aquesta és una realitat que serà incanviable en els darrers anys. I aquells que fan veure que ells si governen o arriben a un govern local amb les cotilles que abans comentaven de legislació per sobre nostra acabaran amb allò que es considera un problema, estan mentint. I la mentida, la política, hauria d'estar molt penalitzada, al meu parer. Això, si heu llegit els assajos de la Hannah Arendt, Verdad y mentira en política, els ho recomano, perquè val la pena llegir-ho. Llavors nosaltres el que vam dir és aquesta és la realitat que tenim, hem de conviure i hem de crear les condicions socials i materials perquè que la nostra societat canviï no sigui un problema. Si tenim més necessitats socials hem d'incrementar les partides per atendre-les, de tal manera que no hi hagi competència o concurrència competitiva pel recurs social. Primer factor. Segon factor,
la mediació comunitària, treballar amb els valors, treballar amb la resolució de conflictes, treballar amb un ús de l'espai públic intergeneracional. No ens ha donat mals resultats. A dia d'avui, els equips de mediació intervenen en les comunitats i el factor determinant no és ja la diferència intercultural, sinó problemes de veïnatge, problemes de convivència veïnal, però no ben emmarcats pel factor immigrant. No? Molta gent que venia a Santa Coloma venien de comunitats rurals i per tant tenien uns costums que no eren els habituals en les comunitats de veïns. I aquesta és una realitat que s'ha d'abordar i no s'ha de tapar, al contrari. I precisament part del programa que nosaltres vam desenvolupar de manera molt específica durant un temps anava a ajudar-nos a constituir comunitats de veïns, és a dir, president, secretari, tresorer, i tenir una mínima comunitat de veïns en els habitatges constituïdes que en part dels nostres barris no existien com a tal. Per tant, ens va permetre enfortir la representativitat i els vincles comunitaris. Quin és el problema que a dia d'avui existeix a les ciutats i que fa molt fàcil aquest tipus de discurs xenòfob i assenyalar el diferent per tenir una estratègia política clarament contrària als drets humans, perquè aquesta és la realitat que amaguen aquests plantejaments polítics? Doncs la pobresa i la precarietat. Si nosaltres tenim treballadors i treballadores a les nostres ciutats que viuen amb mancances econòmiques i amb dificultats, és molt fàcil que puguin comprar que aquell que ha arribat fa menys temps li està manllevant la feina o li està manllevant l'ajut social. Altre problema sobrevingut fruit de la crisi especuladora dels habitatges i dels bancs, rescatats molts d'ells amb diners públics, que després no han fet un retorn a la societat, no només no han retornat els préstecs, sinó que tenen pisos buits en molts dels nostres barris. Pisos buits que, a més, si analitzem les històries de vida, ens trobem amb persones que van estar desnonades d'aquests pisos per no poder fer front al pagament de les hipoteques. I que aquests pisos a dies d'avui són fruit, a vegades, d'especulacions amb ells per les màfies, subcontractes i negoci amb els més vulnerables. Tot això fa trontollar la convivència, per tant, requereix de, primer, afrontar els problemes des del punt de vista del lideratge polític, no negar-los. No hi ha societats idíl·liques, no existeixen, no hi ha societats amb delicte zero, no existeixen, en el cuento de la criada puede que sí, però això no és el que volem, no volem societats teocràtiques, de control, de gran hermano, sinó societats plurals, obertes, i per tant l'única manera de fer front a aquest tipus de problema és polítiques socials, no assistencialistes, sinó al meu parer de redistribució de rendes, mentre el mercat de treball no sigui capaç de garantir condicions de vida dignes, salarials i laborals per la ciutadania, ajudar a que els nostres barris no es degradin quan a l'ús de l'espai públic, quan a la seva fesomia. Nosaltres en les zones en les que ens trobem en població amb menys recursos, més dificultats o més edat, hem fet programes de rehabilitació d'habitatges, el que anomenem les àrees de conservació i rehabilitació. En una de les zones de la ciutat, barri Fondo, que li diuen Fondo Alto, i el carrer Pirineus. És una experiència molt interessant. Quan nosaltres anàvem allà, els veïns i les veïnes ens deien que sentien vergonya de que els seus parents vinguessin al Nadal a celebrar a casa seva les festes, perquè el seu barri s'havia degradat, perquè hi havia mal ambient, perquè els habitatges... Clar, nosaltres havíem fet regeneració urbana dels entorns, dels carrers, els havíem millorat, però ens trobàvem amb uns habitatges degradats. I, per altra banda, amb una sèrie de problemàtiques derivades d'aquests pisos que resten buits, que eren mal ocupats, que eren mal gestionats, que et pot trencar la convivència en un barri. Llavors, tot això necessites acció política, pensament polític, pensament i acció per poder canviar les condicions, per donar-li la volta, per apoderar la ciutadania en la seva pròpia realitat, no? I donar-li la volta. Clar, són hores, es desmarça temps, es desmarça recursos i sobretot els problemes s'han d'enfrontar de cara, no amagar-los. Això ens ha permès, crec, doncs, malgrat les dificultats d'un entorn que ha de fer front a una crisi econòmica, a una precarietat real quant a la capacitat adquisitiva de les famílies i a la seva configuració, anem a dir, intercultural, social, de maneres d'entendre la societat diferent, de pràctiques religioses i culturals diferenciades, doncs conviure amb crec que amb bones garanties de convivència. Això no vol dir que no hi hagin problemes, i que no haguem de fer front a situacions complicades, però hem aconseguit com a mínim deslligar
una correlació molt perillosa i molt perversa, que és immigració, seguretat, immigració, degradació, immigració, delinqüència. No? Això, dintre de tot, crec que ho hem superat amb un bon resultat. Queda alguna pregunta? Aprofiteu, una oportunitat maca. Si no em fareu una mentre algú es decideix. Jo m'imaginava ara l'alcaldessa Núria Marín, la seva fira, o la Dolors Sabater i una Badalona farcida de logística, per dir-ho així. I no sé si hi ha una mena de cosa en el cap de la Núria Parlon que digui Santa Coloma, perquè hi ha un campus universitari, etcètera, però quin és una mica el sector a potenciar per tal de que hi hagi més income, més ingrés, sí, en aquesta Santa Coloma de Granet d'Aulon? Nosaltres hem, o sigui, el nostre far des del punt de vista de l'especialització com a ciutat, que són especialitzacions complementàries, no? I dintre del que és l'eix Besòs, que és alimentació i salut, hem fet una aposta clara pel campus de l'alimentació de Torrivera, que tu ara apuntaves, no? I això està generant una sèrie de sinergies positives sobre un dels sectors fonamentals de Santa Coloma, que és el petit comerç, economia de serveis, i en el cas clar, la restauració, i la restauració vinculada també a nous paràmetres o nous patrons d'alimentació saludable. I amb això estem treballant també amb la línia de la interculturalitat. Al barri del Fondo tenim una biblioteca que al principi va sobtar molt, no? Perquè quan un innova, la innovació sempre té la part negativa de que la gent pensi que estàs com un llum. Llavors nosaltres vam plantejar que la biblioteca del Fondo pogués tenir una cuina, aprofitant que era un barri multicultural, aprofitant que teníem el campus de l'alimentació i que part del programa de que fem anualment sobre la Setmana de la Ciència o altres activitats pogués girar sobre fons documental especialitzat en cuines, cuines del món i activitats en aquesta direcció. La veritat és que estan sent un èxit. I per altra banda, en aquesta línia i amb aquesta feina, també intentem, i aquest és un projecte estratègic per aquest mandat i va molt en la línia del que apuntava la noia que ha parlat abans, l'Ariadna, que nosaltres el que volem fer amb l'antiga fàbrica de la FIBA, que havia estat, per cert, una fàbrica pel patró de personal i per la feina que es feia molt masculinitzada, fer un gran espai per promoure polítiques innovadores en clau de creació d'ocupació integrant la variable d'igualtat de gènere. I per tant, en això també estem ara a dia d'avui presentant projectes a la Unió Europea per obtenir més recursos. Som una ciutat que és beneficiària dels fons EDUCI, que estan pensats molt per reurbanització i per fer intervenció urbana, però que també tenen una derivada en programes socials que estaran associats a la creació d'incubadores d'empresa vinculades amb promoure el talent, en energies renovables, en tot el que té a veure amb producció cultural i amb tot el que té a veure amb aquest talent en femení que a vegades, com abans us comentava, queda molt, molt, molt silenciat o amb moltes dificultats per poder tirar endavant iniciatives. No? I estem amb això també. Sí, vaig tenir la sort de viure el naixement del desenvolupament local a Santa Coloma a finals dels 80 i era una experiència molt interessant en l'àmbit del mercat laboral, de l'ocupació, que a més va generar molta ocupació a gent de ciència política i d'altres carreres. No? Sí. Però en aquella època hi havia molts diners europeus destinats, no? Mentre que avui dia el que ja és una política austeritària, no? que segurament deu dificultar aquest desenvolupament local. Podries explicar una miqueta el que feu en aquest terreny i especialment, si és possible, perquè l'any passat vaig fer algunes entrevistes a dones aturades de Santa Coloma i m'explicava, no sé si es pot fer alguna cosa a nivell local sobre el tema de la... no m'agrada gaire el concepte de la conciliació, no? Perquè eren dones aturades però no parades, eren actives, sí, sí. Estaven fent formació, però una de les dificultats que tenien era cuidar els avis, no? Que tenien dificultats, o cuidar els nens, no? I si a nivell local també es pot fer alguna cosa en aquest terreny. No? Sí, és veritat que en clau europea s'ha posat bastant complicat a accedir al que són els fons de finançament, no? I que cada cop s'exigeix molt més perquè hi ha fons per fer regeneració urbana, que és el que necessiten ciutats com Santa Coloma amb dèficits importants des del punt de vista de l'urbanisme, però requereixen sempre
aportar una perspectiva complementària, que és com innoves en les teves polítiques de transformació de l'espai i com generes experiències que puguin ser útils i inspirar a d'altres ciutats que formen part dels països de la Unió. Això nosaltres, la veritat és que ens hem especialitzat perquè no ens queda una altra, perquè som una ciutat que abans ho comentàvem, nosaltres no tenim grans polígons industrials, tenim un territori que està clarament amb incapacitat de creixement, el que es diu un territori colmatat, que no té possibilitats de poder eixamplar-se en la línia de crear grans polígons industrials tal com s'entén la indústria en el segle passat, però sí que tenim l'oportunitat d'innovar en la manera de fer polítiques públiques. I aquest ha estat un dels elements que nosaltres hem anat treballant de cara a aquestes convocatòries de subvencions. A dia d'avui som beneficiaris de l'EDUCI, de la primera convocatòria, que és l'estratègia de desenvolupament urbà i sostenible, que ens ha aportat... Primera convocatòria va ser Barcelona i Santa Coloma de Gramenet, les dues ciutats escollides. Tenim 15 milions d'euros, 50% d'elegibilitat, per tant, 15 i 15, 30 milions d'inversió pública. I després també som beneficiaris en la línia d'aquest projecte que abans us comentava d'àrees de conservació i rehabilitació, d'un altre programa que es desenvolupa en que va en estructura amb els programes de l'Estat, que participa en clau europea, que són les ARROU, les zones de regeneració urbana, i també ens permetrà continuar fer projectes d'aquest tipus. Per tant, nosaltres continuem exprimint els fons europeus perquè són clau per la transformació de la ciutat. També en la línia de la innovació, no? I en la línia de la innovació en polítiques d'ocupació, aquí Gram Impuls, com a empresa municipal, juga un paper important. Necessitem flexibilitat perquè, si us fixeu, les empreses d'inserció laboral funcionen molt sota els criteris i els criteris del SOC. No? Ara el SOC planteja també la possibilitat de poder innovar amb aquests programes i poder incidir de manera més clara sobre determinats col·lectius. La lògica de la CIBA, de la nova CIBA, va molt en aquesta direcció. Com fem possible l'especialització de les dones en aquells sectors en els quals a dia d'avui ja hi són, encara que no sigui amb una remuneració en el mercat de treball, que és tot l'espai de les cures, i aquest és un aspecte que cal treballar i cal incidir, com garantint la conciliació, és a dir, el principal problema que tenen moltes dones que no tenen recursos és on deixen els fills i les filles quan han d'anar a fer una recerca activa de feina. Aquest també és un tema que en el marc de la CIBA, amb programes adequats per entendre aquests infants, que també volem incidir sobre les condicions socials, com evitem el fracàs escolar d'aquests col·lectius. Per tant, hi haurà un espai de famílies on tu podràs treballar i els nens i les nenes podran estar allà en programes de reforç escolar i demés. I en la línia de creació d'ocupació, a nosaltres ens interessa molt incidir en clau de ciutat en els col·lectius de més de 45 anys, que és on les dones pateixen les majors dificultats d'accés al mercat de treball o de precarietat, i també el col·lectiu de dones immigrades, que també tenen serioses dificultats per tenir autonomia personal de sortida pel desconeixement de l'idioma i perquè, evidentment, tenen una càrrega familiar encara per patró cultural molt, molt gran, no? D'haver-se d'ocupar de les famílies i dels fills. I ens trobàvem, per exemple, que tenim dones molt emprenedores que estan treballant, per exemple, amb el casal dels infants del Raval i han creat un taller de confecció i de peces d'artesania que és una cosa molt potent i necessita d'un impuls, però també és veritat que, per exemple, amb la directora de la biblioteca de Can Peixaguet parlàvem, aquestes dones es frustren molt quan arriba un moment en el que la seva funció de cuidadores amb els fills queda limitada perquè ja no poden ajudar-los, per exemple, a fer els deures, no? Perquè no arriben al nivell, i això les deixa en una posició molt feble, fins i tot dintre del paper de pal de paller dintre de l'estructura familiar, no? I això també se li ha de donar una sortida. I aquestes dones han de poder-se reciclar, han de poder parlar l'idioma amb facilitat i han de poder estudiar. De fet, tenim un grup al casal de Pirineus, allà on hem fet la CR de rehabilitació, que estan fent classes d'alfabetització, que són moltes dones i que realment tu passes molt bé quan veus l'empenta que tenen i les ganes de ser protagonistes de la seva ciutat. Encara que pugui ser una anècdota, només em queda un minut, li vull preguntar una cosa, perquè jo vaig viure una època de l'hora on a nivell esportiu la grama estava gairebé que ho arribava, que arribava, al final ni bàsquet, que també va estar molt amunt. Què passa? És molt difícil estar a l'ombra de Barcelona ciutat a nivell esportiu amb equips punters, no? Però quin projecte hi ha que puguem sentir parlar també de Santa Coloma? Depèn de com ens ho prenem, no? Si ens ho prenem des del punt de vista de la competició, doncs igual
Igual que ha passat amb la política, els equips de futbol local també han deixat molt que desitjar en alguns moments en les seves gestions, no? I això ha provocat, doncs, tota una sèrie de problemes i de biaixos que, evidentment, pagar les fitxes competitives de jugadors de primera divisió en una ciutat com la nostra, almenys, és difícil que s'ho pugui permetre, no? El que sí que nosaltres fem és un impuls i un suport molt important als diferents clubs de futbol de la ciutat perquè facin esport de base. Que això és bàsic per garantir, doncs, que els joves dels barris tinguin una oportunitat en les hores lliures, no? Ara la Fundació Grama té molts nens i moltes nenes perquè també tenen equip femení, i el Singerlin, i la Raval Calaf, això des de la vessant del futbol, eh? I després també tenim el bàsquet, el futbol sala, que Santa Coloma, el Marfil, ha guanyat darrerament molts triomfs, i bueno, però crec que la part més maca des del punt de vista de l'acció social i política de l'esport és aquesta vessant d'esport de base i d'esport per generar oportunitats, no? I valors de competitivitat sana. Això també ho treballem molt amb els pares i les mares, no? que quan vas a veure un partit de bàsquet o un partit, que no hi hagin espectacles, que no hi hagi insults, que, bueno, perquè estem transmetent valors. No? Gràcies, alcaldessa. No sé, dona temps de fer una pregunta? Sí, no, tu el que m'has... Ella ha aixecat el braç. Sí. Sí, ah, i això ho volia comentar, és veritat. M'ho he deixat. En la línia, veus, abans se m'ha passat. La grama, que és el nom, que la grama com l'equip de futbol. Sí, a veure, a nosaltres això ens ha costat moltíssim impulsar-ho per les resistències que hi ha amb la pròpia estructura de poder disposar d'una moneda social, i més amb les característiques de la nostra, que no és de bescanvi entre entitats, sinó que tu el que estàs és introduint recursos públics, és a dir, subvencions i demés, en el circuit de funcionament. A dia d'avui, la primera fase està posada en marxa. És a dir, les entitats de la ciutat que reben subvencions cobren una part d'aquesta subvenció en grames. El que vol dir que les seves despeses habituals de funcionament com a entitat les han de gastar a la ciutat. Vale? Ja tenim més de 200 comerços inscrits al funcionament de la grama. Tu pots pagar en grama amb l'aplicatiu. I per tant, de sortida, a dia d'avui tenim injectats els recursos en el sistema propis a l'Ajuntament, 1,5 milions d'euros. Això es quedarà en la ciutat. I això té un efecte multiplicador, perquè la segona fase, que és la que ara posarem en marxa, o implementarem, com es diu en el nostre llenguatge, és que els treballadors i les treballadores de l'Ajuntament puguin cobrar fins a un màxim legal, que és el que ens permet el 30% voluntàriament el seu salari en grames. Tant part del consum que realitzin a la ciutat i ho facin en grames, això repercutirà en l'efecte multiplicador del funcionament de la moneda. I després la tercera fase ja és obertura a tothom, que tothom amb el seu aplicatiu pugui convertir l'euro, perquè l'equivalència és la mateixa, això ho complim amb els criteris que ens marca el Banc Central, i pugui reconvertir-lo i consumir en grames. Això en paral·lel anirà acompanyat de campanyes de dinamització i incentius selectius promoguts pel comerç, que permetran en certa manera, doncs, campanyes de fidelització, i per tant l'objectiu final quin és? Que es consumeixi a la ciutat i que no hi hagi fuita de despesa no excessivament especialitzada, és a dir, la que es fa per Amazon o a Barcelona, que es pugui quedar a la ciutat de Santa Coloma. És política segle XXI, Economia circular. Exacte. Moltes gràcies a la Núria Parlon, jo crec que és un aplaudiment que li heu de donar.